Polèmica amb l'examen MIR 2026. Queixes per falta de vigilància i sospites d'ús d'intel·ligència artificial. Això són els metges, no? Sí, els metges. L'Enrenou ha arribat fins i tot a la número 1, un estudiant de Tarragona, amb una nota històrica que nega haver copiat el Ministeri de Sanitat, també ho descarta. A veure, el problema del debat crec que no és si han copiat o no, perquè, a veure, som a l'Europa del Sud, en un estat cagamandúrries, on la picaresca és patrimoni nacional i vivim en un temps on l'analfabetisme funcional i la mala educació és un valor curricular. Vull dir, cap problema, això. Sí. El problema, tio, és que han de curar gent, tio, saps? Que són metges, són futurs metges. Hòstia, a veure, a mi em sembla... Ells que no copiïn, sisplau. Clar, diu, el pilot d'aquest avió, aquest tio va copiar, què fots? Saps què vull dir? No, hòstia, a mi em sap greu pel col·lectiu sanitari, però si no treuen 10, molt assolit, o com collons es digui ara l'eufemisme de torn, sobre la màxima nota, suspesos tots, sí o no? Sí, estic... Hòstia, Carles, si jo vaig al mecànic i confon el soroll de les pastilles de fre gastades i diu que el palier està mig trencat per estafar-me, doncs m'estafa pasta de més i ja està, i a circular. Tio, però si vaig al metge, no entén el meu idioma, em fot un diagnòstic de xaman de botiga de dietètica per falta d'estudi. Temps i recursos, quina por, tio, quina por. Sí, senyor, estic molt d'acord amb aquesta reflexió. Això és com si vingués un treballador de gasoils Rovira jugant amb una bengala. Saps què vull dir, no? No fotem, tio, no fotem. Avui parlarem amb ells, perquè hi ha rumors que diuen que... Bé, hi ha rumors, no, hi ha certeses, que diuen que la benzina, de fet, jo ja ho vaig veure, que està pujant i que seguirà pujant. Per tant, avui parlarem sobre les 9:05 del matí amb els amics de Gasoils Rovira, que ens posin una mica de llum sobre aquest tema. Sí, jo ja vaig anar a omplir ja l'encenedor, la motosserra, saps? El multicultor, el motocultor, o com es digui, ja ho tinc tot cobert, Puc aguantar així parapetat ben bé un dia i mig, saps? Un dia i mig, sí, per això. Vaya tela.